Catalans i catalanes, siga tothom benvingut a un nou vídeo de YouTube. Està maca la intro. No us enganyo si us dic que vaig estar tota la nit ahir capficat amb aquesta intro. Jo crec que ha quedat prou bé. Com deia, benvinguts a un nou vídeo a YouTube, capítol on estem a 16 setmanes de competir. El pes d'avui m'espanta, o sigui, estem quasi ja baixant dels 75, que avui hem donat 75,2, i la meva alçada normal, que és 1,75, doncs ja estem en aquests valors d'alçada de pes. Fa molts anys que no toco aquests pesos i Déu-n'hi-do. S'ha de dir que impressiona, però anem bé, anem molt bé, i encara hem de baixar més. O sigui que avui us ensenyaré què menjo en un dia d'entrenament. Al final del vídeo tindreu tots els macronutrients i calories totals del dia. Comencem avui amb el preentrenament, que són 100 grams d'arròs, 35 de proteïna, 20 grams de xocolata negra i un plàtan. I és perquè avui toca sessió d'empenys, avui toca començar un nou microcicle. Us deixaré algun fragment de l'entrenament, així que anem per feina. Molt bé, fins aquí l'entrenament d'avui. Tenia pendent explicar-vos intraentrenament amb el millor mesclador que existeix en el mercat. Ara mateix m'estic prenent els Evocarbs, que es diuen, que principalment és maltodextrina i són hidrats de carboni simples. Això em dona aquesta energia ràpida durant l'entrenament i també m'ho barrejo amb 3 grams de sal. Sí, també la sal la tinc pautada i pesada cada dia i en total m'estic prenent 9 grams de sal al dia i els distribueixo sobretot entre dinar, sopar i intraentrenament. Així que ara ens anem a dutxar i anem cap a casa a preparar el que seria el dinar, el berenar, sopar i el ressopar, ja sí que me'l preparo a la nit. Som-hi! Ja tenim per aquí preparats el que seran el dinar i el sopar. Com he dit abans, aprofito per cuinar-ho tot a la vegada abans d'entrar també a treballar. Per dinar principalment farem arròs i pollastre, per sopar farem patata i lluç i ho acompanyarem tot de verdura, 250 grams de verdura a cada àpat, que aprofitant que aquest paquet de tomàquet és mig quilo, doncs el farem tot i farem
meitat. El que sí que us volia ensenyar ara és lo trist que és sopar 100 grams de patata. O sigui, el sopar, que és patata i lluç, és només això, de patata. Però bueno. Culturisme. Això són àpats de culturisme i ara em poso a cuinar-ho tot i us vaig ensenyant el resultat. Ja tenim per aquí el dinar. Quina bona pinta. Tenim ni més ni menys que 70 grams d'arròs, 150 de pollastre, 250 de verdures, que són aquests tomàquets cherry que em donen molt de volum al plat, i ho acompanyo amb 3 grams d'oli i 3 grams de sal. Bueno, estratègies per si estàs en un dèficit calòric i no sembla que menges molt poc és el canviar de... Bueno, passar a menjar amb una cullera o una forquilla petita, així doncs faràs més cullerades o forquillades i semblarà que menges més. Jo aquest canvi encara no l'he fet, segueixo menjant amb forquilla normal, el que sí que he fet és canvi de plat. Abans menjava en plats més grans i ara estic menjant en plats més petits perquè sembli també doncs, que visualment hi ha més menjar. Així que a l'atac. Sí, realment està bo i fa bona pinta, però les quantitats són les que són. El que heu vist abans era el berenar, on a més li sumem aquesta poma. Han estat 15 grams de coquetes d'arròs, 15 grams de cacauets i 30 de proteïna. Que la proteïna me la prenc amb poca aigua, així com si fos una crema, i me la prenc amb les coquetes d'arròs. I ara em prenc la poma de camí cap a la feina, també doncs, per tenir aquesta energia abans de treballar, que ara són les 5, una mica menys a les 5 i fins les 9 no tornaré a menjar, llavors ara estaré una bona estona en dejú i aquesta poma em dona la vida. Bé, doncs per fi acabem ja el dia. Tenim el sopar i el ressopó. Per sopar, sembla que ho he comentat abans, ja tenim 100 grams de patata, 100 grams de lluç, 250 de verdures, que són tomàquets cherry, i aquest àpat, els dies que entreno pel matí, l'ajunto amb el ressopó, que són, teniu la recepta al canal d'Instagram i TikTok, que són 250 grams de formatge fresc batut, amb 20 grams de xocolata 85% i 100 grams de nabius. A més, en aquest moment del dia, també aprofito per prendre'm la suplementació, on aquí tenim la vitamina D3, omega 3, magnesi, biciclinat de magnesi, i també tenim per aquí la creatina. Ara que me'n recordo, a més, també comentar-vos una suplementació que m'he pres abans amb el berenar, que us he ensenyat i no us he comentat, que és nova, l'hem afegit fa un parell de dies i és una barreja d'extracte de té verd amb capsaicina i tecinefrina, si no m'equivoco, ho estareu veient per aquí en pantalla. I aquesta suplementació l'afegeixo abans de fer cardio en dejú. Normalment intento fer el cardio en dejú a primera hora del matí, però com avui és un dia on l'entrenament ja el faig pel matí ben d'hora, per horaris, doncs el cardio en dejú l'acabo fent a mitja tarda mentre treballo presencialment al club. Així que per aquí acabem el dia. Aquí estareu veient macronutrients, calories totals del dia d'entrenament del matí. I, com sempre, si t'agrada aquest contingut, aquí sota tens els botons per donar m'agrada, per compartir aquest vídeo amb les teves amistats, subscriure't al canal i activar la campaneta per rebre les notificacions dels propers vídeos on, a partir d'aquesta setmana, començarem amb un episodi setmanal, on intentaré que siguin els dijous. I poca cosa més. Espero que hagueu gaudit del dia, que no se us hagi fet molt amè aquest vídeo i ens veiem a la propera.